L'Ampolla ha celebrat aquest cap de setmana la 18a edició de l'Ironcat, la competició més antiga en la modalitat de llarga distància de la península Ibèrica. La prova s'iniciava a les 7 del matí des de la platja de l'Arquitecte amb la part aquàtica, en la que els participants havien de nedar 3,8 quilòmetres, una disciplina que la seguia la modalitat de bicicleta, amb 180 quilòmetres, i finalitzava amb la cursa a peu, que constava de 42 quilòmetres. L'Ironcat per a nosaltres ens suposa molt, ens suposa que, a part de que ens donem a conèixer i fem publicitat de l'Ampolla, és, com he dit abans, és la prova més antiga de llarga distància del triatló, i per a nosaltres és molt especial i la tenim molt arrelada, no només l'Ajuntament, sinó tota la població i tots els voluntaris. En la categoria masculina, el guanyador ha estat Albert Jiménez, amb un temps de 8 hores, 25 minuts i 6 segons. Dos minuts més tard ha entrat Jon Bermejo, i la tercera posició l'ha ocupat Víctor Ríos, amb un temps de 8 hores, 39 minuts i 35 segons. En la categoria femenina, la primera en arribar a la línia de meta ha estat Ana López de San Román, amb un temps de 11 hores, 23 minuts i 49 segons, seguida per Tiziana Colet, amb un temps de 12 hores, 30 minuts i 45 segons, i només 5 minuts després ha arribat Margauts Alonso. És una prova que me gusta mucho porque al final compites contra ti mismo, no es una prueba masificada y los que venimos ya sabemos a lo que venimos y nos lo pasamos bien. Al final compites contigo mismo y con lo que has entrenado. Bueno, al menos una vez en la vida todo deportista debería de hacerlo, porque el acabarlo, la sensación final es tan grande, tan plena que es indescriptible, la verdad. El 18è Ironcat l'Ampolla, en el que hi han participat 95 triatletes, ha estat organitzat per l'Ajuntament de l'Ampolla amb el suport de la Federació Catalana de Triatló.